La Magda Borràs porta 17 anys de lluita contra el suïcidi. Ella als seus inicis tenia molts problemes físics i es trobava malament. Com que no hi havia un diagnòstic clar, va tenir un gran sentiment d'incomprensió. Que tot sortia bé se suposava que, bueno, saps, que és com poder tu estàs inventant, vols dir que no és una mica, que ets una mica fleuma, no? I clar, tu quan saps que et passa alguna cosa i que no t'ho troben, és que és molt dur. Una situació que va comportar que la Magda entrés en un nivell d'estrès molt elevat. El patiment era tan gran que és que jo ja no sabia ni com més en sortir-me'n. I llavors, bueno, al final va arribar el dia. A ella la van trobar a temps els seus familiars. Aquest punt d'inflexió va significar posar-se en mans del protocol d'atenció a la conducta suïcida, on actualment està mirant de remuntar. Tot això ho explicava aquest dijous Borràs, just abans d'entrar a l'auditori de l'Hospital Universitari de Vic, on davant d'un públic ple de gent jove i futurs psicòlegs i infermers va verbalitzar tot el que havia viscut. En la taula rodona també l'acompanyava Pere Tremolosa, qui va explicar també la seva pròpia experiència i va destacar la importància de parlar sobre el suïcidi. És molt important ajudar la gent. I en persones que hem passat aquesta experiència, diguéssim, doncs intentar que la gent entengui que no ha d'arribar fins al suïcidi. Jo estic molt content, doncs ara, amb 8 anys que fa, doncs per mi són 8 anys de regal a la vida. I quan te n'has sortit, veus la vida d'una altra manera. La taula rodona la completava Sarai Valdivieso, psicòloga experta en suïcidis en institucions penitenciàries, i Pedro Luis, el responsable d'un dels mòduls de la presó de Quatre Camins. La prevenció és molt àmplia, necessitem abarcar diferents àmbits. La primària seria parlar del suïcidi obertament, generar coneixement i sensibilització a tots els interns i professionals i poder tenir clar on demanar ajuda si tenim alguna necessitat. La secundària seria aquella intervenció o prevenció dedicada a detectar les persones en risc. I la prevenció terciària seria aquella que va dirigida a persones que ja han pensat en el suïcidi o ho han fet. Intentem donar suport a través d'estratègies d'afrontament. A Osona es van registrar 126 intents de treure's la vida l'any 2021, 111 el 2020 i 124 el 2019. Tot i que reduir la conducta suïcida en xifres és una lectura freda, sí que pot servir per fer visible la importància de demanar ajuda i dels recursos assistencials i sanitaris per fer-hi front. I llavors doncs, comences aquí a donar-li el primer...